això ho he recordat tota la vida, com són les sèquies, on naixia l'àuia, on jo podia veure, podia inclús netejar-me les mans per tornar al poble i tal. Entonces, tot això després ho he aplicat a la pintura i ha fet que m'ha eixit unes obres realment molt... Primer m'eixien molt expressionistes, però posteriorment anava tocant-les a base de diferents materials i m'eixien uns quadres que a tot el món els agradava i jo continuï aquest camí que jo anava experimentant. La temàtica està prou clara, que és la de ací, no? La de casa. I això es veu... Sí, exacte, en els paisatges i en els bodegons el mateix. El que se veu en els bodegons sempre són coses... Doncs mira, hi ha un mantell de Manila, no penso que és, no? I sempre tornava com a que ací, a casa. En aquesta època en què estigueren treballant i compartint l'estudi, la veritat és que sí que n'hi havia ahí, tant ell m'influenciava a mi, perquè, a mi m'ha influenciat molt des de sempre, i jo crec que a ell jo també l'influenciava en aquest aspecte que tu has dit, en tema de, potser, intentar buscar unes composicions com més elementals, més sòbries, en fondos més plans, i això ell sí que realment aprofitava aquestes idees i sabia treure-li un partit molt gran. Jo la meva evolució se pot dir que sempre està basada en les textures i un poc en el minimalisme, no? I entonces és conforme lo que me... Perquè jo soc un poc artista visceral, jo puc estar treballant un mes molt contínuament que puc estar parat molt de temps. Jo treballo, no soc constant en l'obra. Entonces, conforme me van eixint les coses i quan agarre una sèrie, entonces lo que intento és investigar-la fins en l'avantatge que té treballar en l'ordenador, que pots treballar una sèrie quasi hasta l'infinito. Buscant el valor que treballa la pluma en aquest realisme, buscant aquest concepte que jo busqué. I no trobo gent que... Jo he anat evolucionant, jo es començo fent paisatgets i la manera clàssica de sempre, de treballar la pluma d'una manera molt més vasta i molt més això. El text i els dibuixos i les reproduccions. El catàleg es comença així. Això són temes de Canàries, concretament de la Isla del Hierro. I estos ja són més recents. Això són composicions que faig jo, en ningú moment encontres dos arbres així, un al costat de l'altre. Entonces, jo vaig a pintar un quadre, no vaig a representar el paisatge. Este veu una bruta, però està moll. O sigui, té una densitat que jo la puc controlar. I és fruit simplement de l'experiència, no és que jo he estat ahí agafant-me el cap i filosofant de que si és així, no és així. L'experiència t'ha portat a un punt i aquest punt és el que estic utilitzant ara.